Moltes gràcies per acompanyar-nos en l'arranc de la 25a edició del Juliol Musical. Té la paraula la regidora de Cultura, Tònica Martí. Bona nit a totes i a tots. És un autèntic honor estar així esta nit per celebrar una edició molt especial del Juliol Musical del Puig, el seu 25 aniversari. Aquest festival ha anat creixent any rere any fins a convertir-se en una data imprescindible dins del nostre calendari cultural. I no és casualitat que siga així. Aquest Ajuntament ha apostat i continuarà apostant fermament per la cultura. Enguany, el nostre festival ja fa un pas endavant amb una temàtica tan necessària com inspiradora, la força creadora de la dona. No oblidem que el Puig és ciutat lectora, seu del Museu de la Impremta i llar d'un passatge poètic que exalta la paraula escrita i la memòria col·lectiva. En aquesta edició aprofundim encara més en aquesta connexió entre música, literatura i història local, visibilitzant i celebrant el talent femení. Vull agrair sincerament a Ciudadela i a la família Nebot per cedir-nos aquest joc tan emblemàtic que dona un marc incomparable a aquesta celebració. I molt especialment gràcies de tot cor a Paco Orts, una peça clau, fonamental i imprescindible per a que el Juliol Musical continuï sent una data marcada en roig en el nostre calendari. Gràcies, Paco. I ja, sense més, us deixo l'actuació d'esta nit. Espero que ho gaudiu tant com nosaltres hem gaudit preparant aquest moment. Visca el Juliol Musical, visca la cultura i visca el Puig. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Tònica. Bueno, me toca presentar l'espectacle d'avui. Com bé deia la regidora, per a nosaltres és molt important potenciar aquests dos vèrtexs, la literatura i el caràcter de la dona, el caràcter creador de la dona. Aleshores, avui tenim la sort de comptar amb una actriu extraordinària, tots vostès la coneixen, Charo López, que ha seleccionat obra poètica de dones poetes i anirà intercalant el seu recital en la música, en la veu del baríton Luis Santana. Tots dos aniran acompanyats al piano per José Antonio Verdejo, de Saragossa, que el recordi que és. El vàrem conèixer ja perquè fa uns anys venia acompanyant també a Montse Martí, la filla de Montse Cavaller, vostès recordaran. No res, la nit és, bueno, fa caloreta, no? En el ventall, este ventall s'apanya. No res, els deixem amb l'actuació d'avui, espero que la disfruten i els esperem totes les nits d'esta setmana. Gràcies.